Bon dia. M'ha hagut de passar del fred, eh? I de la pluja. Moltes gràcies per venir. Avui volem presentar les activitats i els actes que celebrarà i que impulsarà el Consell de Mallorca per celebrar el Dia Internacional de les Dones el dia 8 de març. Com cada any, el Consell de Mallorca, pues, com he dit, pues, organitza un seguit d'actes, no? En motiu d'aquesta commemoració. El motiu pels quals fa aquesta commemoració és principalment per visibilitzar la tasca que fan les dones a la nostra societat i també per sensibilitzar en el conjunt de la ciutadania per aconseguir una igualtat efectiva entre dones i homes. Enguany, el lema que li volem donar en aquesta commemoració és escalant cap a la igualtat, definint com les dones han de realitzar encara molts esforços per assolir una igualtat que hauria d'existir, però que aquesta societat, que encara està immersa dins una cultura masclista, no ho permet ni de bon tros. Bé, concretament, en el marc d'aquests actes es realitzaran una vintena d'activitats molt descentralitzades. Això és una de les característiques que vull ressaltar. Descentralitzades territorialment xerrant, sortirem de Palma. Val? Estem fent un esforç per implicar molt de municipis i en aquest sentit vull destacar, doncs, tota una sèrie d'activitats. Per una banda, vull remarcar que se posaran tota una sèrie de banderoles commemorant el dia 8. Per part del Consell se posaran al Palau Real, a la Misericòrdia i en els edificis de General Riera, però també se posaran a 50 municipis arreu de tota l'illa. No? Amb aquest acte simbòlic, que no deixa ser això, un acte simbòlic, però nosaltres pensam que és una manera de donar compte del compromís institucional, de les institucions públiques, per sensibilitzar a la gent i fer visible aquest problema de desigualtat. No? També vull remarcar aquesta profusió d'actes que se duran a terme. Hi haurà 30 municipis a tota l'illa que duran a terme actes relacionats amb la commemoració del dia 8 de març. D'aquests 30 municipis, fins a 12 ho faran, diguéssim, a través dels mitjans propis del Consell de Mallorca, concretament del programa de genèrica. No? O sigui que d'aquesta manera contribuïm com a entitat supramunicipal a donar suport a una reivindicació i una commemoració que pensam que val la pena donar-li. No? Actes concretament del Consell, a part d'aquesta penjada de banderoles que he comentat, vull destacar, pues, unes lectures dramatitzades llegides per actrius joves d'alguns textos fundacionals del moviment feminista, d'autores com, per exemple, na Clara Campoamor, na Clara Zetkin o fins i tot un text escrit per Aurora Picornell, que aprofit per recordar que recentment va ser declarada filla predilecta d'aquesta institució. També vull destacar la conferència Història de les dones, la irrupció del moviment feminista a Mallorca. Una conferència que crec que té una importància molt alta per conèixer com es va iniciar aquesta lluita feminista i pels drets de les dones a la nostra illa. Vull destacar també un acte que crec que és especial, que se farà el dia 6 de març a la sala de plens, que és commemorar la filla predilecta que han d'anomenar, na Aurora Picornell, filla predilecta de Mallorca, i es descobrirà el quadre que com a filla predilecta es mereix i que serà penjat en aquesta institució. Serà un acte que se durà a terme a la sala de plens, com he dit, el dia 6 de març. Bé, això és un resum dels actes. Moltes gràcies. Na Nina Parrón, la directora insular, pot donar alguns detalls més i alguns fets més concrets i després a la ronda de preguntes també podem solucionar qualsevol dubte que hagi pogut sorgir. Nina? ¿Por qué hacemos una lectura dramatizada de los textos fundacionales de la historia de los derechos de las mujeres? Porque
no se conocen, no lo conoce la población en general, pero tampoco lo conocen la mayoría de las mujeres, y nos parece una transmisión de qué significan y cuántos años llevan las mujeres luchando por sus derechos. Entonces, y también hemos escogido actrices jóvenes para que sean ellas las que lo transmitan, y así apoyamos también a las jóvenes actrices. Tenemos desde la Declaración de los Derechos de la Mujer y de la Ciudadana de Olympia de Gouges, que lo hizo en la Revolución Francesa al ver que la declaración que hicieron los hombres no incluía de facto a las mujeres. Ya sabéis que por esta declaración y por su activismo fue pasada por la guillotina, por cierto. Después tenemos la primera declaración que se hizo política y feminista en el mundo, la Declaración de Sentimientos en Seneca Falls, de las feministas americanas. Tenemos también a Clara Zetkin con la proclama que hizo para celebrar el día 8 de marzo en todo el mundo. Tenemos, porque es muy necesario dar palabra a mujeres, porque somos muchas y diversas, una antigua esclava negra que se escapó de su amo y terminó siendo una activista por los derechos de las mujeres y contra la esclavitud, su Journal Truth. También tenemos a Clara Campoamor, el discurso magnífico que hizo para conseguir el voto a las mujeres en España, y claro, como no podía ser de otra manera, Aurora Picornell fue la primera mujer que pidió que se conmemorara también aquí en estas islas el 8 de marzo, así que también tendremos su texto. Nos gusta la idea de participación, así que en los 5 municipios donde se harán esta lectura dramatizada, la parte de la proclama de Aurora Picornell lo va a hacer una mujer de cada uno de los municipios. Y también la historia del movimiento feminista de Mallorca nos parece importantísimo, porque tampoco se conoce, y una parte de lo que le llama Marcela Lagarde la orfandad de género es porque no conocemos nuestra historia, con lo cual no podemos orgullecernos de nuestras raíces. Por eso hemos invitado a Ampar Bosch, que está preparando ahora su tesis doctoral sobre este tema, a hacernos un resumen de qué supuso y cuándo y con qué nombres la historia del movimiento feminista de Mallorca. También yo resaltaría que colaboramos con la Universidad de las Islas Baleares, más con la Coordinadora de Organizaciones para el Desarrollo, poniendo un documental de Berta Cárdenas, hace este homenaje. El documental se llama Berta Soy Yo y lo haremos en Cine Ciutat. Son uno de los 2 actos que haremos en Palma, porque todos los demás los llevamos por toda la geografía mallorquina. Y el otro es otro documental en el Festival de Cine de Montaña. Van a poner un documental sobre mujeres escaladoras. Y entonces esto vamos a colaborar con ellos, haciéndonos cargo de la organización de este documental que narra las peripecias y las aventuras de 5 alpinistas de nuestro país. Y si no hay res més, idò, moltíssimes gràcies per venir. I esperam veure'ns algun dels actes que organitzem.